Hola, bona tarda a tothom. Soc l'Alba Pedrós i en aquest vídeo donem per inaugurat un canal, un projecte que tenim amb en Max Pérez, el meu company, d'anar compartint vídeos que puguin parlar des de les investigacions que anem fent, a les pel·lícules que mirem, als llibres que llegim, sobretot això, les conferències que anem fent, els jocs que juguem. La idea és poder compartir amb tots vosaltres les coses que ens apassionen i les coses que anem fent el dia a dia. Així doncs, per començar, hem pensat de presentar-vos el darrer llibre que vam publicar aquest passat novembre, La meva carn que tu ensenies, que és un llibre molt especial. És un llibre molt especial en la bibliografia de Francesc Pujols mateix, perquè, de fet, en aquest llibre Pujols ens parla de primera mà de les seves històries d'amor. De fet, el text en si és una mica estrany. Són els esbossos d'unes cartes que Francesc Pujols va enviar a Esther Antic, de qui ja anirem parlant, en què li explica quines han sigut les relacions que ha tingut al llarg de la seva vida. Les relacions sentimentals que han arribat a port, per dir-ho d'alguna manera, les relacions que no van arribar a ser mai, els seus enamoraments, les relacions fracassades o simplement les seves relacions carnals. Per tant, és un document molt especial, és un document molt entranyable en què Pujols ens parla d'una cosa tan íntima com aquesta. Això ho fa excepcional, més que res perquè Pujols teníem documents que parlaven de la seva vida. Sobretot teníem l'explicació que em dona, de fet, l'obra fantàstica d'Artur Blayde de Zumbila, el Francesc Pujols per ell mateix, on explica d'alguna manera la seva vida fins a l'exili. Però aquesta obra és de la ploma mateixa d'ell i de fet tracta aspectes que la bibliografia de Blayde no toca en absolut, com és la qüestió sentimental. De fet, vam poder anar resseguint omissions molt evidents en l'obra de Blayde que queden completades aquí. Per tant, això ho fa especialment divertit i també especialment instructiu des d'una perspectiva de recerca mateix. L'obra la vam començar a transcriure ja fa bastants anys, estem parlant de cap al 2017, i va ser una gran aventura arribar-la a transcriure. Heu de pensar que en Max i jo, ja anirem parlant-vos d'aquesta qüestió al llarg d'aquests vídeos segurament, però heu de pensar que en Max i jo vam començar a col·laborar amb la Fundació Francesc Pujols fa molts anys, cap a l'any 2015, i vam començar a fer un inventari dels papers inèdits d'aquest autor, de la quantitat absolutament ingent, i quan dic ingent vull dir desenes de milers de papers acumulats en una mena de caixes, de fet arxivats en una mena de caixes, perquè ens entenguem, de la mida de caixes de sabata, una trentena de caixes, una mica més, d'obra inèdita, manuscrita, de diferents èpoques, alguna cosa d'abans de la guerra, sobretot de després de la guerra. Vam començar a fer inventari amb en Max fa molt de temps i ja d'entrada un dels documents que ens va cridar més l'atenció era un que no semblava parlar de filosofia, sinó que a un primer cop d'ull podíem veure, en primer lloc, que estava en català, i en segon lloc que parlava de la seva muller, parlava del seu fill. Semblava una cosa estranya. Així que, després després d'editar el pròleg a la matemàtica de la història d'Alexandre Deulofeu, de què en Max us parlarà en un altre vídeo, vam decidir tirar-nos a la piscina i provar de fer la transcripció, de fer l'ordenació i de provar de fer d'aquell text, d'aquelles 200 i pico quartilles manuscrites, un text comprensible. Això va resultar més complicat del que us pugueu imaginar. D'una banda, és sabut que Francesc Pujols fa mala lletra, ja se sap, és com una mena de tòpic, però és cert que fa mala lletra. És cert que no només escriu amb plomes, sinó que tot sovint escriu amb llapis de color lila, o fins i tot escriu amb llapis directament, cosa que fa difícil la lectura, perquè això de fer servir una navalla per afilar llapis tampoc no acostumava a fer-ho. Per tant, hi havia com dificultats afegides, hi ha dificultats sempre afegides a la lectura. Això, el fet de que, clar, són uns apunts, i com qualsevol de nosaltres fent apunts, doncs fem tatxons, fem fletxes amunt i avall, posem notes, tenim les nostres pròpies idiosincràsies a l'hora de prendre punts que no podem esperar que altres persones comprenguin a primer cop de vista. Per tant, hi va haver-hi aquestes primeres dificultats. I en segon lloc, doncs, la dificultat també greu relativament que el document no estava del tot ordenat, sinó que era evident que en alguns moments hi havia coses que estaven traspapelades, que hi havia discontinuïtats, que frases no acabaven i que continuaven al cap d'unes quantes pàgines. Per tant, vam haver de fer una tasca de lectura, de transcripció, totalment detectivesca, d'anar mirant, ostres, mira, aquesta paraula d'aquí ha de voler dir això, i aquesta mena de coses, i després de fer una tasca d'ordenació, fixant-nos coses tals com marcadors textuals de com ja li he explicat, com li explicaré més endavant, en primer lloc, en segon lloc, i aquesta mena de coses. És com una mena de puzzle
que va acabar resultant en un document més o menys acabat, que va resultar una gran sorpresa. Per què? Perquè en lloc de tractar-se d'unes simples memòries, estava clar que allò eren unes cartes, dirigides a una persona, a una tal Esther. En aquell moment no sabíem de qui era aquella Esther de què parlava. Eren unes cartes, però no eren unes cartes. Deixeu-me explicar-me. No eren unes cartes en el sentit que comencessin dient una estimada Esther i acabessin una abraçada molt forta, sinó que és com si només tinguéssim el cos de cadascuna de les cartes, com allò que li volgués dir, com el pinyol de la qüestió. Així doncs, teníem un text més o menys ordenat, sabíem que eren unes cartes, i aleshores vam començar la part més divertida, la part més detectivesca de la qüestió. I és que vam començar a veure que hi havia uns quants noms en aquests documents que es repetien, uns quants noms de pila i unes quantes descripcions. En primer lloc teníem Esther, la omnipresent Esther, que sortia pàgina sí, pàgina també. Però també teníem altres coses. Parlava d'una tal Mercè, parlava d'una altra tal Mercè, que no podria ser la mateixa Mercè, un cop vam acabar de reordenar tot el document, hi havien d'haver-hi dos Mercès diferents. Parlava d'una dona cubana que era molt grossa, molt alta i molt guapa, i que estava casada amb un empresari ric. Parlava de tot de personatges que van voler fer l'esforç d'alguna manera, de fet haguéssim pogut deixar el text com estava, però van voler fer l'esforç de fer el xafarder, van voler anar gratant i van voler fer recrear-nos en la xafarderia i anar a buscar allò que Pujols havia volgut ocultar, és a dir, la identitat d'aquestes senyores. Així doncs, vam anar gratant i la primera que vam trobar va ser Esther Antic. Sabíem que es deia Esther, sabíem que s'havia exiliat l'any 1939, sabíem que havia tingut un paper important en l'exili de Pujols, però no sabíem gaire res més. Sabíem que el seu pare era un home cèlebre, això sí. Però ja està. Vam començar, aquesta no té gaire misteri, no té gaire mèrit, perquè de fet simplement a l'obra de Blader ens vam fixar que hi ha un moment donat en què parla d'una trobada, d'una reunió amb una tal Esther Antic, que de fet que es va produir l'any 1938 a Montserrat, i Pujols va quedar absolutament parentat de la seva bellesa. De la seva bellesa i de la seva cultura, absolutament. El que ens va cridar l'atenció és que, de fet, Blader omet que Francesc Pujols i Esther Antic van tenir una relació d'amistat que hauria hagut de ser més profunda al llarg dels anys que van seguir, d'aquell estiu, de fet, sobretot l'estiu de 1938, que és on passa a l'acció de les memòries que hem presentat aquí, que és una nit de S'Agaró, una nit de l'estiu de 1938, posem juliol, agost, en què els dos estaven en un palau de S'Agaró, un palau que encara no hem pogut descobrir què era, si era un hotel, on estaven i què era ben bé, en què representa que Esther Antic tenia ganes de que, per dir-ho francament, hi hagués una mica de marro, i Pujols va fer-se enrere. I va fer-se enrere, i tot plegat li explica en aquestes memòries el per què es va fer enrere aquella nit. I li diu, no, és que jo a vostè me l'estimava molt, no, és que jo a vostè la desitjava molt, esclar que sí. Però el que jo no hagués volgut és que fos un rotllo d'una sola nit, perquè ens entenguem, això dit en català de l'època, molt més bonic que no ho diré jo, sinó que jo hauria volgut casar-me amb vostè. Vostè estava cridada a ser l'amor de la meva vida. No hauria volgut per a vostè que fos només la història d'una sola nit, sinó d'una vida sencera. Aquesta és la raó que li dona per explicar-li que aquella nit no passés res. Aquesta va ser la primera sorpresa. No només perquè, de fet, a l'obra de Blader tinguéssim una petita pista de qui podia tractar-se, sinó perquè ens vam començar a endinsar en la biografia d'aquesta pedagoga, professora, política, amb un càrrec altíssim durant la Guerra Civil, va arribar a ser directora de primer ensenyament, és a dir, màxima responsable de l'educació primària de la República Espanyola, per tant, un càrrec de primeríssim nivell. Segurament us en parlarem en un altre vídeo més en detall de la seva biografia, de la història del seu pare i aquesta mena de qüestions. Però va ser una gran sorpresa. I va ser la primera de moltes sorpreses que van seguir aquesta tasca detectivesca que us deia, d'anar gratant la biografia, anar gratant a veure què podíem descobrir només a partir d'aquest nom de pila o de les poques referències que en donava. Un altre cas molt divertit va ser el de Mercè Nicolau, una actriu catalana de primeríssim nivell que durant el franquisme fins i tot va arribar a fer una mica de televisió, perquè ens entenguem, un personatge una mica de l'òrbita de la Margarita Xirgu.
de la relació entre la Mercè i la seva... De fet, amb la Mercè i amb la seva germana, la Francesca Nicolau, amb qui tenia una relació d'un cachondeig i d'una picardia sensacional. En aquesta Barcelona dels anys 20 que ens presenta Pujols, en aquest cas concret, una Barcelona amb un erotisme superpresent, amb la psicalipsis a l'hora del dia, amb una soltura, amb una diversió, amb uns teatres. És per tant un retrat també d'una Barcelona gamberra, bohèmia, d'una Barcelona de gent que té amants. I de fet, si m'ho permeteu, m'agradaria compartir amb vosaltres un fragment d'aquest tros en què parla, de Mercè Nicolau. I diu: l'any 1921 vaig començar les meves relacions, que van ser famoses, amb la més hermosa de les actrius catalanes, que era casada i tenia un amant que es deia Cabrera, i que quan anàvem tots tres, que durant un temps va ser seguidament, la gent deia la Cabra, en Cabrera i el Cabró. Com que es tractava d'una actriu, les nostres relacions van ser teatrals, no entre vestidors sinó fora del teatre, i de tan aparatoses que, com és molt natural, ningú va poder sospitar mai que no havíem passat de l'assaig d'una comèdia d'amor que només es tenia de representar, sinó en la imaginació del públic. Per tant, ja us feu una mica la idea d'això, del to, d'aquesta cosa teatral, d'aquestes bromes que també són omnipresents en l'obra de Pujols. Perquè una cosa que sempre hem volgut reivindicar en tot el que hem anat treballant amb en Max de Pujols és que sempre hi ha aquestes dues coses, sempre hi ha l'obra seriosa, sempre hi ha la perspectiva filosòfica, però això no treu que no hi puguin haver-hi bromes, que no hi pugui haver-hi humor, que de fet l'humor no pugui ser un artifici pedagògic per explicar coses molt serioses. Així doncs, l'humor de Pujols, l'humor famós de Pujols, de les anècdotes, de les seves dites, de fet, que van ser tan arribades a conèixer en el seu moment, que va arribar a protagonitzar 2 llibres d'anècdotes, 2 anecdotològics. Doncs aquest humor de Pujols també és present aquí, aquest humor i aquesta picardia. Altres casos també vam tenir, aquesta tasca detectivesca ens va portar molt lluny. Possiblement el més divertit a nivell de la nostra tasca mateix va ser el cas de Mercè Prats i Alsina. Un personatge que segurament no sortirà mai en cap llibre del text, que era dona de Joan... perdoneu. Doncs, bé, de fet ja us diré després de qui era dona, però que en tot cas tenia un antiquari i tenia una relació molt dolenta amb el seu marit. La cosa va ser que, en aquest cas concret, vam haver de resseguir quins eren els antiquaris que estaven a un carrer concret de Barcelona, al carrer de la Corrípia, un carrer que avui ja no existeix, els barcelonins que ens estigueu escoltant. I vam descobrir que aquell carrer estava com just davant de la catedral, que formava part d'un barri que va estar molt malmès pels bombardejos feixistes de 1938 i que finalment va ser enderrocat. I, de fet, van enderrocar tot el barri sencer, no només aquest carrer. Però, en tot cas, Mercè Prats i el seu marit tenien un antiquari en aquella zona d'allà. Vam acabar buscant els anuncis d'antiquaris del carrer de la Corrípia. Vam acabar contrastant els noms dels propietaris dels antiquaris amb els obituaris. No fos cas que algun d'aquests propietaris tingués per muller una tal Mercè. I així, anant encadenant obituaris i anuncis, vam arribar a la conclusió que inevitablement havia de tractar-se d'ella. I vam poder-ho confirmar perquè vam trobar fins i tot algun article que compartia la impressió que li havia causat aquesta Mercè i que coincidia perfectament amb la de Pujols. Per tant, d'aventures hi van haver-n'hi moltes. Però l'obra no només s'esgota explicant aquestes històries d'amor i de desamor i d'aquestes històries que no van ni tan sols ser d'amor, sinó que Pujols hi introdueix una certa teoria filosòfica sobre l'amor mateix. Ell li explica a Esther en el seu moment, tal com ja hem comentat, li explica en el seu moment que no va voler aquell rotllo d'una nit, perquè ens entenguem, perquè estava cridada a ser el seu amor ideal, perquè ella hauria volgut ser perquè ella havia de ser l'amor de la seva vida. I és que Pujols acaba concloent, hem de tenir en compte que aquesta obra l'escriu l'any 1954, per tant, quan ja és molt gran, ja té 60 molts anys, doncs ell li diu que al llarg de la seva vida s'ha adonat que li ha passat una cosa a nivell de relacions amoroses, que ha tingut 2 tipus de relacions. Les relacions que simplement han sigut materials, és a dir, simplement carnals, en què s'han pogut estimar molt amb la persona, però que no han pogut compartir la seva filosofia, la seva intel·lectualitat. Per exemple, seria el cas de la seva pròpia muller,
o seria el cas d'alguna altra relació que explica, amb alguna... De fet, hi ha alguns personatges que no van poder identificar perquè no em donen prous indicis. Però explica algunes relacions que simplement estaven lligades per la sexualitat, mentre que altres relacions eren fonamentalment espirituals. És a dir, eren amb persones amb qui tenien una comprensió intel·lectual enorme, que haurien pogut compartir la seva filosofia, que haurien pogut entendre el seu sistema, que haurien pogut complementar-lo i haurien pogut afegir-hi coses, però que, malauradament, possiblement no perquè el mateix Pujols no ho volgués, sinó per circumstàncies de la vida, no van arribar a poder ser materials. En aquest cas, de fet, aquí és on hi posa la mateixa Esther Antic, perquè realment no van poder-se trobar. O també hi posa un altre personatge interessantíssim, Amèrica Caces, aquesta senyora abans que us deia que només teníem una petita dada, que era una senyora cubana, grossa, guapíssima, que feia de mecenes i que estava casada amb un empresari molt ric. Això també va ser tota una altra aventura que va requerir escriure molts correus, i aquí agraeixo públicament totes les persones que vaig escriure i que van de fet, ajudar-nos a aconseguir trobar de qui es tractava i fins i tot posar-nos en contacte amb la seva neta. Sigui com sigui, Pujols insisteix que no ha pogut viure mai aquesta relació d'amor ideal que ell hagués aspirat a la vida. Una relació que hi ha un moment donat en què ho diu de manera preciosa i diu que seria com una persona amb qui hauria pogut fer l'amor al matí i després s'hauria pogut discutir sobre filosofia. Aquest seria el seu ideal. I la persona amb qui hagués volgut viure'l era precisament Esther Antic. Però aquesta trobada, repeteixo, no es va poder produir, perquè aquesta relació comença enmig de la guerra, comença en aquest Montserrat de 1937-1938, continua durant aquell estiu terrible de 1938, quan Esther Antic té una responsabilitat enorme al capdavant del Ministeri, de fet, al capdavant de la Direcció General d'Emploi i Ensenyança del Ministeri d'Instrucció Pública. Per tant, de fet, estem parlant en un moment d'això, d'un gran trasbals emocional i d'una gran responsabilitat pública per part d'ella. I clar, de fet, perdoneu, he d'aclarir que, ja us en parlaré més en un altre vídeo, però he d'aclarir que Esther Antic formava part del Ministeri de Segundo Blanco, un ministre anarquista, junt amb els altres ministres anarquistes, entre els quals s'hi compta Frederica Montseny i d'altres de la primera tongada, l'any 1938, l'abril, es posa com a ministre Segundo Blanco de la CNT i Esther Antic també estava a la CNT des de 1936. No tinc clar del tot si realment va ser o no va ser anarquista, és una cosa que s'hauria de mirar millor, i també s'hauria de mirar millor la relació amb l'anarquisme del seu pare, un lliure pensador barceloní molt interessant, José Antic i Subirana, d'aquí segur que farem un vídeo més endavant perquè és un personatge que m'interessa moltíssim. Sigui com sigui, Esther Antic no va tenir més remei que marxar a l'exili aquest any 1939, a principis de 1939, quan les tropes de Franco començaven a apropar-se a Barcelona. Per tant, el seu encontre no es va arribar a produir mai, perquè Esther Antic va exiliar-se, va estar-se moltíssims anys a l'exili. A l'exili va estar molt activa, va fer moltíssimes coses, ja en parlarem, però Francesc Pujols també va exiliar-se a França, ell primer va estar a Prada, de Conflent, després va estar a Montpellier i finalment va tornar a Catalunya relativament de pressa, l'any 1942. Per tant, no es van arribar a trobar només que esporàdicament. Així doncs, bé, és una història d'amor fallida, en el fons, és una història d'amor que hauria pogut ser i no va ser. I és que tota l'obra té aquesta mena de tensió particular entre la nostàlgia i la picardia. D'una banda, n'està parlant d'una Barcelona que és evident que Pujols enyora, una Barcelona divertida, una Barcelona en què ell mateix havia pogut dirigir un setmanari tan interessant com el Pupit, un setmanari psicalíptic, entenent per psicalíptic, relativament eròtic en aquest cas. Aquesta Barcelona dels amants, d'aquestes xafarderies que el mateix Pujols explica, doncs tenim d'una banda tota aquesta nostàlgia, tota aquesta mena de reivindicació, en el fons, d'aquesta Barcelona més lleugera, i de l'altra tenim en el fons aquesta pena i aquesta melangia que és un llibre que està escrivint un senyor de 60 molts anys per explicar-li a l'amor de la seva vida per què no va arribar a poder ser realment l'amor de la seva vida. Per tant, sempre trobem aquest doble nivell. D'una banda tenim humor, de l'altra banda tenim aquesta melangia. D'una banda tenim aquesta picardia i de l'altra banda tenim aquesta nostàlgia. I en tot cas sí que dic que
Pujols no es talla un pèl, que és un llibre que té molt d'eròtica, que és un llibre, això, que de fet conté la millor palla de la història de la literatura catalana, probablement. Així doncs, crec que amb això ho podem deixar. Espero que us interessi i el podeu trobar a les llibreries.